Montserrat Camps, bona tarda. Bona tarda. Carme Sala, benvinguda. Gràcies. Benvinguda a les dues per parlar d'un llibre que va sortir l'any passat i que ara s'està difonent, que és el llibre Escola Lavínia, els orígens d'un referent pedagògic, justament perquè l'any passat es complien 50 anys de la creació d'aquesta escola, que es va fundar l'any 1968. I vostès van ser dos de les persones de l'equip pedagògic que des del primer moment van impulsar aquesta escola. Com va sortir, Montserrat? Doncs això va ser perquè en aquelles èpoques en què l'escola pública no era un lloc massa... Els pares no tenien masses ganes de portar els nens a escoles que eren molt castellanitzades. I autoritàries. I autoritàries. I per altra banda només hi havia l'escola religiosa. Hi havia grups de pares que volien una educació millor i més progressista pels seus fills. Llavors anaven, o sigui, hi havia algunes escoles, entre elles Costa i Llobera, que era on jo treballava en aquells moments, que feien ja una educació renovada, intentant seguir les directrius de l'escola de l'època de la República, amb l'Alexandre Galí com a persona que ens assessorava, i érem quatre escoles, Costa i Llobera, Talita, que ara se'n diu Orlandai, Sant'Anna i Sant Gregori. Aquestes escoles eren com una mica un model, però els pares no hi podien accedir, estaven a la part alta de Sarrià, costava molt entrar-hi, les places eren limitades, i de molts barris de Barcelona i després de moltes poblacions van sortir grups de pares que volien una escola amb unes característiques semblants a aquelles pels seus fills. I del barri de les Corts van sortir un grup de pares que van anar a Costa i Llobera a demanar a en Pere Darder que si hi havia mestres, com havien sorgit ja algunes escoles, Elaia o Eura, i d'allà vam sortir concretament tres mestres que, junt amb una amiga meva personal, que era la Carme Sala, ens vam il·lusionar amb aquest projecte de començar una escola al barri de les Corts. I va ser un projecte que va anar creixent, perquè primer era petitet, tenien una torreta petita, va anar a passar de torreta en torreta, fins que al final van fer un edifici pel Ribas Piera, precisament, l'arquitecte, no? Com va anar aquest procés dels primers anys? Perquè el llibre es limita als 10 primers anys, no? Exacte, és que nosaltres, de fet, van ser el període que hi vam estar. Jo vaig estar a Lavínia del 68 fins al 76, que després vaig passar a la Universitat Autònoma, però alhora no he deixat mai la pràctica educativa. He començat a altres escoles, he estat treballant amb integració de nens a la Fundació Síndrome de Down. Per tant, però vaja, des del bon començament, el projecte ja... ens vam animar molt a fer una cosa en la qual hi poguéssim disfrutar molt, poguéssim ensenyar molt i aprendre molt. I fins i tot era una escola que anava més enllà del que Pere Darder havia aplicat a l'escola Costa i Llobera, no? Van ser una mica més atrevides encara, no? Sí, de fet, Costa i Llobera era una escola de nois i nosaltres ens vam plantejar des del primer moment la coeducació. Era també una escola que tenia un ideari cristià i nosaltres vam plantejar una escola laica. Per altra banda, bé, aquestes qüestions ens van fer ja diferenciar de les escoles de les que veníem. I a més, nosaltres el que volíem era fer una escola realment lligada a l'entorn en el que vivíem. Una escola que realment ajudés els alumnes a veure la realitat i a saber-s'hi moure. O sigui, era un altre... Perquè en aquell moment hi havia tot el moviment de renovació pedagògica. Recordo les escoles d'estiu que van ser en aquell moment. Sí, es van començar... La primera va ser el 75, d'escola d'estiu. Nosaltres ja érem d'abans, però el que passa que sí que teníem moltes ganes de poder canviar l'escola. Pensi que nosaltres veníem d'una escola... Jo havia estat 8 anys interna amb unes monges a Girona. I l'escola de l'internat no era només el fet d'estar intern, era tot el que representava a nivell, com deia, d'autoritarisme, de segregació dels nens, de no integració i després molta rigidesa. Esclar, surts d'un lloc d'aquests. Jo, en aquest cas, que soc de la província de Girona, concretament de la Garrotxa, arribo a Barcelona i el que tens és moltes ganes de fer moltes coses i de moure't. Llavors vam tenir la sort que vam coincidir amb la Montse perquè ens trobàvem a tot arreu. allà on hi havia alguna cosa de mestres, allà hi érem, a Recensat, a sindicats, políticament també. Políticament també. Llavors, tot això va fer que ens replantegéssim moltes coses. Després teníem molta curiositat, també. I molt aviat, ja l'any 68, vam començar a prendre contacte tant amb el moviment de pedagogia institucional a França com gairebé l'any abans dels 70 amb el moviment de cooperació educativa italià. Que no sé si cal que expliquem. Sí, val la pena. Jo crec que nosaltres, o sigui, l'Escola Lavínia, i la Carme era una de les ideòlogues en aquell moment, són les que vam tirar endavant l'Escola Moderna a Barcelona, o sigui, a Catalunya, de fet. O sigui, a través dels contactes amb València, vull dir, ja nosaltres vam començar-ho a portar, i ho vam portar a les escoles d'estiu, que hi fèiem, anàvem a fer xerrades. Nosaltres som dels primers que vam tenir una impremta a la classe, o sigui, una impremta que servia per fer la revista escolar. La revista escolar que era a partir dels textos lliures dels alumnes. O sigui, la llengua és un dels elements bàsics perquè els nens s'expressin i expressin tot el seu món i trobin la manera d'inserir-se en la societat, perquè a través dels seus escrits fan una revista que arriba als companys, que arriba als pares, que arriba a altres escoles. En aquell moment, allò era tot el que podíem fer. Actualment els mitjans són uns altres, n'hi ha molts més. Perquè en aquell moment el mètode Freinet, tota la filosofia que hi ha a l'entorn del Célestin Freinet s'escampa en aquell moment per França, per Europa, ja està molt arraigada, diríem. Però aquí arriba en aquell moment, precisament, no? No, venia ja d'abans de la Guerra Civil. Sí, però bueno, aquí... Hi havia hagut un grup... Va desaparèixer. Exacte, amb la Guerra Civil es va tallar tota iniciativa, van haver-hi molts mestres. Ara, recentment, hi ha hagut una exposició allà a les Drassanes del mestre Benages, que era un mestre d'aquí de Catalunya que li va tocar anar a fer classes a Banyuelos, a Burgos, i que va ser assassinat simplement, que és una història molt bonica, que és els nens que volien veure el mar, o... No me'n recordo en aquests moments el títol exactament, però que s'havia plantejat d'anar amb aquells nens d'aquella petita escola rural, d'anar a portar-los a veure el mar. Aquest és l'esperit de l'escola Freinet, portar els nens fora de l'aula, que vegin la realitat, i que aquesta realitat sigui el que dona vida a tot el que és el món escolar. O sigui, el món escolar no és un món que ha de repetir esquemes, sinó que s'ha de crear a partir de les vivències dels mateixos nens. En el llibre citen algunes idees del Franco Frabboni com els aprenentatges càlids. Què volia dir aquest concepte? Bé, una mica és això. És a dir, del moviment Freinet, que Freinet va començar a França, van sortir tota una sèrie de seguidors, perquè realment les tècniques eren molt innovadores i eren unes tècniques alhora que anaven molt bé per passar d'aquesta escola autoritària a una escola molt més democràtica, molt més d'intervenció comú, sobretot ell parlava molt sempre de fer una escola de relació entre els nens, una escola oberta, i llavors a partir d'aquí va ser quan tant Itàlia com molts països, Sud-amèrica, etcètera, van començar a través d'aquestes tècniques, que eren les que dèiem abans, des de la impremta, el diari, la correspondència, el mètode natural d'aprenentatge de lectura i escriptura. Totes aquestes coses són instruments que el mestre té i que alhora obliguen a fer aquesta comunitat educativa, aquest treball, diguem-ne, en comú. Aquesta comunitat educativa està impulsada pels pares que volen una educació diferent pels seus fills. I a l'escola Lavínia, fins i tot, he vist que hi havia hagut grans debats en les assemblees perquè fins i tot van introduir un mètode diferent. No podien ser una altra cosa que escoles privades. Per tant, s'havien de finançar a si mateixes amb les quotes dels pares, no? I aquí van posar quotes variables, és a dir, que es pagava en funció de les possibilitats de cada família, no? Això va venir de tot un estudi que havien fet en Josep Maria Bas i el Pere Darder sobre el repartiment de les despeses de l'escola entre les famílies segons les possibilitats de cada família. Nosaltres, la nostra idea era fer una escola de barri que no fos tancada a ningú, o sigui que tothom hi pogués anar, que tothom que tingués ganes d'anar a aquella escola hi pogués anar, i és evident que una escola privada tenia unes quotes una mica altes. I la manera de fer-ho era que cadascú es fixés una quota a partir del nivell mig. Això va ser molt difícil. I va ser complicat, suposo, objecte de molta atenció. Hi havia una comissió econòmica que ho movia i al final es va anar diluint perquè era molt complicat controlar. Si ja ho és pel Ministeri d'Hisenda controlar, era molt difícil per nosaltres. I, vaja, el que es va acabar és amb una quota una mica més elevada i que el família que no poguessin tenir una ajuda, això sí. Tot i que, és clar, l'escola el que veia molt clar era que no hi havia futur continuar en privada. O sigui, va arribar un moment en què això no tenia sortida. De fet, aquesta escola forma part del col·lectiu d'escoles per a escola pública catalana. Totes neixen privades, totes tenen una evolució com a escoles privades, però la voluntat explícita era integrar-se en la xarxa pública un cop que en aquesta xarxa pública es pogués democratitzar també, i amb la transició se suposa que també l'escola havia de canviar. I va arribar al punt, cap a l'any 70, 71, 72, em sembla que va ser, que es va plantejar la possibilitat d'integrar-se com a ja deixar de ser escoles privades i passar a ser públiques. Llavors va haver-hi un gran debat a totes les escoles del CEPEC. Per exemple, el Costa i Llobera va passar a ser pública, la Lavínia va decidir passar a pública, però la Frederic Mistral, per exemple, va decidir continuar sent privada perquè tenia por de perdre la qualitat pedagògica que el fet de tenir el control sobre el model pedagògic i l'equip docent els hi donava. Com veuen vostès ara, retrospectivament, aquesta decisió? A veure, jo penso que l'escola ha de ser pública. O sigui, tothom hi ha de poder accedir. El que no pot ser és que la gent que té més diners pugui tenir una millor escola. Jo penso que això no hauria de ser així. El que sí que hi hauria d'haver és una millor qualitat i una millor autonomia en els centres, per tal que poguessin mantenir uns equips i poguessin fer aquesta educació de qualitat que hauria de ser en totes. Penso, vaja, jo ho veig així. Sí, no, exactament. És que és això, l'escola... La possibilitat de mantenir l'equip pedagògic i l'ideari pedagògic de cada escola. Exactament, sí. Perquè el que dèiem abans, per exemple, l'ideari pedagògic basat en el que dèiem els aprenentatges càlids, que jo ho he pres d'un mestre meu, que és el Franco Frabboni de la Universitat de Bologna, amb el qui he treballat molts anys, era, doncs, sobretot aquesta obertura que ha de tenir de mires l'escola. Llavors, això és molt difícil... Bé, que una mica els aprenentatges càlids són els que surten de l'estudi de la proximitat. Que ell parlava del barri, el poble, com a primer abecedari de lectura. És a dir, els nens veuen, viuen al barri. Viuen i miren, per exemple, des dels cartells que hi ha al barri fins als... És igual, els grafitis que hi puguin haver, no? Llavors, tot això ajuden el nen a aprendre d'una manera que és a través de la investigació. Aquests serien els aprenentatges càlids, amb el qual el nen no té uns materials ja prefabricats, com pot ser en el cas d'un projecte, d'una unitat didàctica. En una unitat didàctica hi ha els continguts ja emmagatzemats, que es poden donar d'una manera o de l'altra. Però, en canvi, en el que ara en diuen projectes didàctics, que és el que ja fèiem nosaltres, els continguts venen primer de l'ambient com a primer abecedari i després com a magatzem de fantasia, que els nens s'acostumin. Què en queda d'aquestes idees de la renovació pedagògica en l'actual estructura de les escoles públiques, en aquest cas? No, jo penso que... Han inspirat suficient? Jo penso que hi ha un... Han quallat? Penso que n'hi ha que sí i n'hi ha que no tant. Hi ha escoles que treballen molt bé. Hi ha escoles, jo penso que fantàstiques. L'única cosa que de vegades sembla que es descobreixi la sopa d'all. Per exemple, no ho sé, una mica el llibre ens ha mogut a fer-lo precisament per això, per dir, escoltem el que s'havia fet també. Escoltem el que... No ho sé, per exemple, parlàvem amb la Montse l'altre dia. Per què les escoles no fan o la majoria, no fan mètode natural d'aprenentatge de lectura i escriptura, quan realment hi ha uns avantatges molt importants. Els nens aprenen comprenent allò que llegeixen i a la llarga és molt més ràpid, perquè és la captació més intuïtiva d'una paraula i que els facilita també, de la mateixa manera que aprenen a parlar, aprenen a escriure. Doncs totes aquestes coses, jo penso que si tinguéssim tots plegats una mica l'interès que vam tenir en aquells moments de recórrer el que ens havia deixat, el llegat que ens havia deixat la República, esclar que eren temps diferents, que ara no és el mateix, però que realment les coses avui possiblement no es partiria de zero en molts aspectes. Avui la societat naturalment és bastant diferent de la que era en aquell moment, sobretot en les possibilitats tecnològiques i en les possibilitats de comunicació i de connexió, i per tant, quins creuen que són els reptes d'innovació pedagògica que han de fer front les escoles per crear ciutadans crítics i capaços de ser lliures en una societat que ara, amb les fake news i amb tots aquests sistemes, són societats molt complicades, no? Quin és el repte? És un tema difícil. És un tema difícil perquè, evidentment, sempre s'ha d'aplaudir les noves tecnologies i tot el que hi hagi. Recordem nosaltres, per exemple, quan ens va venir la fotocopiadora a l'escola. Veníem d'imprimir les revistes amb un material primari, la gelatina i el limògraf. Limògraf i la impremta, que això va ser molt important. I quan vam tenir la primera fotocopiadora a l'escola, bé, ens semblava que era ja el que sap què, igual que el fax o igual que tot. Esclar, en aquests moments, la importància que això té, que realment s'ha avançat molt, que facilita molt l'aprenentatge, que facilita molt... Però jo penso que l'escola té una missió molt important, que és el saber-ne fer ús i l'ensenyar a fer-ne ús. A no ser esclaus d'aquestes mateixes... No, però jo crec que no s'hi pot donar l'esquena. O sigui que les tecnologies han de ser presents a l'escola. O sigui, jo penso que molts nens que agafen aquesta dèria i que a casa no controlen tot el tema de les tecnologies, nens que tenen iPads i mòbils... Jo crec que si s'eduqués... si s'eduqués i l'escola no s'hi posés molt en contra, sinó que realment ensenyés el per què serveixen, i en canvi hi ha un moment en què no han de servir, diguem-ne. O sigui, que s'han d'alternar amb tot el que és la vida, però que això és una part de la vida actualment. És clar que és una part de la vida. El que passa és que ha causat bastant d'impacte un treball que ha fet el diari El País explicant que a Silicon Valley els fills d'aquests grans gurús que estan treballant allà amb totes les noves tecnologies porten els nens a unes escoles que tenen molt limitades la penetració de les tecnologies, perquè ells són conscients del poder pertorbador i de distracció que tenen aquestes tecnologies, no? Perquè suposo que aquí és un problema també de mesura, no? Jo crec que és un problema de mesura. Crec que és un problema de mesura i educar els nens i joves en què no es deixin avassallar per les tecnologies, sinó que realment ells mantinguin el control. Penso que això és molt important, perquè si no, si prohibim, després ve l'explosió i llavors s'hi agafen més fort. Per tant, no crec que sigui la solució prohibir i prou, sinó controlar. Controlar, mesurar, deixar-ho entrar d'una manera gradual. No limitada en el sentit de dir això sí, això no, sinó que realment vegin quin ús pot tenir. Però, esclar, per exemple, abans els nens anaven a la biblioteca a consultar. En aquests moments poden anar a internet a consultar. Evident. Vull dir, per escriure un text, abans l'escrivíem a màquina i havíem de copiar i corregir. Ara s'escriu, es corregeix molt fàcilment. El problema és que, a diferència de la fotocopiadora, que quan entra com una eina per multiplicar les possibilitats de l'ensenyament i del saber, les noves tecnologies són un cable de connexió amb l'exterior. I llavors també, si s'utilitzen com a cable de connexió a l'exterior, amb els nens allà amagant el telèfon sota la taula i xatejant, no? Doncs, clar, això treu... Una cosa és que siguin instruments pedagògics i una altra cosa és que siguin elements de fuga de la percepció i de la capacitat de concentració. Per això és una feina conjunta entre pares i mestres i tot el món educatiu. Jo penso que en aquests moments que es comença parlant aquí del que ja el Franco Frabboni parlava del sistema formatiu integrat, que és la relació que ha d'existir a nivell de criteris educatius, que evidentment mai seran iguals perquè tothom té la seva ideologia i tothom pensa de la seva manera, però que sí que hi hagin una sèrie de línies, diguem-ne, a seguir, a recomanar, i llavors vol dir també això un treball conjunt, sobretot amb pares. Clar, tu veus un nen petit d'un any o 2 anys que amb un mòbil es torna boig. Clar. Però és que es torna boig i no te'l vol deixar anar de cap manera. Llavors vol dir en quina mesura o des de quan comences a ensenyar als nens que això és un instrument que han de tenir. Sí, però jo també recordo que quan va començar la televisió i programes infantils a tota hora també hi havia un descontrol i les famílies ho han de controlar. Això em porta a un altre tema que és també diferencial de l'Escola Lavínia respecte d'altres escoles de la seva època, que és que vostès van implantar un horari diferent. Sí, tot això va començar una mica per casualitat. O sigui, quan vam començar era una torre molt petitona i no hi havia possibilitat de fer menjador. I llavors els pares, però sobretot les mares, van dir «Ah, 3 hores, tallar-ho i tornar després 2 hores, impossible, no podrem treballar». Ja treballaven les mares, aquestes especialment, no? Hi havia unes quantes mares, dels 66 criatures, no recordo exactament quantes famílies eren, però hi havia unes quantes mares que treballaven i van dir «No, fem un horari compactat per tal que, com a mínim, que puguem treballar unes quantes hores seguides». I d'aquesta manera va sorgir l'horari de 2:15 fins a les 2. I després hi havia monitors. I llavors, el primer any, no. Però el segon any que vam traslladar-nos ja a la segona torreta, en aquesta ja vam poder fer un dinar amb càtering i la possibilitat que els alumnes es quedessin fins a les 5 de la tarda. Fins a les 5 de la tarda eren les 3 hores que, de fet, es talla al migdia de 2 a 5. O sigui, a les escoles actualment es talla i es fan 3 hores al migdia. Això porta una reflexió, perquè hi ha moltes escoles que han decidit per acord amb els professors i els pares, compactació horària, que han decidit fer tot seguit, perquè pedagògicament sembla que està bastant acreditat que és millor, però llavors el problema que tenim és que depèn de la capacitat econòmica de cada família, el que fa aquest nen a la tarda, un cop que l'escola se'n desentén, quan acaba l'horari lectiu, crea grandíssimes desigualtats. Hi ha nens que estan sols, sense ningú que els vigili ni els controli, a casa, amb aquests aparells i les televisions i tot això, hi ha altres nens que fan piano o fan esport o fan activitats extraescolars. I aquí s'està creant una font de desigualtat, que és quan acaba l'escola. Però és que, a veure, els nens a les 2 acaba, diguem-ne, l'horari lectiu, però llavors ve l'estona del dinar. L'estona del dinar, diguem-ne, si tu agafes les 3 hores i les poses al mig de l'horari lectiu, les poses al final, són 3 hores en què els alumnes han de tenir també una atenció. No seran els mestres, no serà fer classe, però sí que seran uns monitors que tindran cura d'ells. Sí, però no totes les escoles ho garanteixen, això, ara. Això és el que, si l'escola vol fer l'horari compactat, hauria de garantir que aquelles 2 hores i mitja que s'estalvia del mig, o 2 hores i mitja o 3, les ha de posar al darrere. I aquestes hores del darrere ha d'assegurar que precisament alumnes que tenen problemàtiques a casa, si es queden a dinar, perquè hi ha serveis de menjadors que s'hi poden quedar, després tindran un ajut d'uns monitors que els ajudaran a fer deures, que els ajudaran a estudiar. O sigui, penso que també pot tenir els seus avantatges, però tot això s'ha de garantir. El que no es pot fer és deixar els nens a les 2 del migdia i dir aneu-vos a casa. I ja està, perquè llavors sí que és un... Però per altra banda també cal dir que aquí, almenys a casa nostra, han augmentat molt els centres educatius que hi ha fora de l'escola, que molts nens hi tenen accés. Bé, això jo penso que de mica en mica anirà... Però no es pot plantejar una cosa sense l'altra, suposo. Exactament. De tota manera, sí que encara hi ha tota la problemàtica de segons a quins barris està l'escola, esclar. Això és una qüestió que s'hauria de poder políticament solucionar. Que no hi hagin escoles gueto. I després l'altra qüestió és que els monitors, o sigui, no pot ser que hi hagi un servei de menjadors i monitors portats per grans empreses. O sigui, els monitors han de tenir contacte i han d'estar absolutament vinculats a l'equip de mestres. Al projecte pedagògic. I al projecte pedagògic. Només es queda 2 minuts i mig, però ja s'ha passat. Però voldria plantejar-los una qüestió. Aquesta era una escola catalana que va fer del català llengua vehicular i va estar per la immersió. I, de fet, a Santa Coloma va ser que es va fer el primer pla pilot des de l'Ajuntament, quan va deixar l'escola Montserrat de Lavínia, des de l'Ajuntament de Santa Coloma va fer un dels primers experiments d'immersió lingüística. Com veuen l'evolució de la llengua? Està en perill realment ara el català i la immersió? Estan preocupades per aquesta qüestió? Jo no veig que hi hagi perill. Jo penso que l'escola catalana en aquests moments està molt ben implantada. I forta. I forta. L'escola catalana. Una altra cosa és la llengua catalana. Ara. La llengua catalana en els mitjans, diguem-ne, socialment parlant. Vull dir, aquí hi ha un altre problema. Si la societat diguem-ne, no defensa o no utilitza, no té valor la llengua catalana, l'escola no caldrà que faci res, perquè s'ensorrarà tot. O sigui, l'escola només, l'únic que vam fer a l'època que es va començar tota la qüestió de la immersió que es va fer a tot Catalunya, va ser posar al damunt de la taula el que la societat estava vivint, que era el català, i el català com a element d'integració de tothom. No fer dues societats que estaven existint en aquell moment, una catalana que s'havia d'adaptar al castellà i una castellana que només vivia en castellà. Que es va fer una societat que fos catalana per tots i castellana per tots, també. Però amb la força del català, evidentment. Carme, i vostè com ho veu? No, jo no sóc tan optimista en aquest sentit, sobretot en la situació de Barcelona, ciutat gran, que vas al metro i sense parlar en castellà constantment, les escoles també, i que jo penso que hi ha un altre, l'apunto només, que hi ha un altre problema que la gent jove, que han fet escola en català, que sovint tant parlen català com castellà, com hi posen anglès, com hi posen una altra cosa, que és una barreja, i això ho veig, tinc una neta petita que comença escola aquest any, i vas a la presentació d'escola i passen amb una facilitat. No, però això seria una virtut. No, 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 els mestres, És a dir, si l'escola és fonamentalment catalana, s'ha de parlar bé el català, s'ha de parlar constantment en català, bé, els altres amb l'espai que tenen en els programes, però penso que a mi això em fa patir una mica. Possiblement, ja dic, a zones més rurals o segons a quins llocs, jo d'allà on vinc la gent parla català i a l'escola es fa català, però aquí a mi em preocupa una mica. I a veure, potser sí que la llengua no, però, compte, jo, això és un discurs... Aquest sí que seria un tema que és llarg, és un altre tema, que no tenim temps, malauradament, perquè ja se'ns ha acabat l'espai que tenien. Moltes gràcies per haver rememorat en aquest llibre aquells temps tan interessants pedagògicament i moltes gràcies per explicar-ho. Moltes gràcies a vosaltres. Escolta, i bona tarda.